La Generalitat ha decidit prorrogar les mesures actualment vigents i allargar-les totes fins a l'1 de març. Tot, per tant, continuarà igual els propers dies fins a l'1 de març. Insistisc, estem millorant, però encara no estem bé. Aquestes són decisions difícils, no són decisions fàcils ni que en cap cas ens agraden. Ens agradaria tot el contrari. La quantitat de persones mortes que a diari notifica la Conselleria de Sanitat, avui mateix 106, és una xifra insuportable. Són el dolorós recordatori de la magnitud d'esta tragèdia humana. Són un indicador que ens envia un missatge ben clar. Encara no estem per relaxar-nos. Ara, per tant, és el moment d'apretar les dents, de fer un esforç suplementari i de seguir aquesta inèrcia positiva que està salvant la salut de milers de valencians.